Hola, bon dia. Com podeu veure, estem als Angles. Avui estem a dijous i per fi tenim la petita gran primera nevada. Les previsions per aquest cap de setmana és obrir el 50% de l'estació. Si es pot obrir més, ho farem. I dir que en aquesta nit hem tingut entre 20 centímetres, de 20 a 30 centímetres de neu que han caigut aquí als Angles. Ja sabeu, us esperem aquest cap de setmana als Angles. Us deixem amb unes imatges gravades avui mateix als Angles.